Vull fer com a alcaldessa una crida molt especial als barcelonins i les barcelonines, als veïns i veïnes de tot Catalunya, també a persones de tot l'Estat i d'altres països que ens vulguin acompanyar en aquesta gran manifestació que ha de culminar aquesta setmana, que ha estat una setmana dura, ha estat una setmana de dol, però també ha estat una setmana d'una resposta exemplar per part de la ciutadania. I és precisament perquè la ciutadania ha marcat el camí, és precisament perquè la gent ens ha dit com hem d'actuar i que tothom en aquesta ciutat i a Catalunya ha donat el millor de si mateixa, és precisament per això que hem cridat a manifestar-nos amb una manifestació que ha de ser de la gent, de la ciutadania. Com sabeu, aquesta manifestació tindrà una única pancarta de capçalera que serà liderada per la ciutadania i en particular per les persones que han estat des del primer moment, des del minut zero, atenent a les persones, a les víctimes, a les persones afectades per aquest terrible atemptat, donant el millor de si mateixes. I ens referim, evidentment, als professionals dels diferents serveis públics, dels cossos de seguretat, dels serveis d'emergència, però també als veïns i veïnes de la Rambla, als comerciants, als taxistes, a molts altres col·lectius que van estar allà des del minut zero, sense pensar ni tan sols en si mateixos i donant el millor de si mateixos per poder donar resposta en aquesta terrible agressió que hem patit al carrer de la Rambla de la nostra ciutat.
Molt bon dia a tothom. Un cop més, gràcies per ser aquí. Ha estat una setmana molt intensa, també per vosaltres. I precisament avui us hem volgut convocar aquí, a un dia de la manifestació, perquè volem fer una crida molt especial a la participació d'aquesta gran manifestació que està convocada per demà a les 6 de la tarda al Passeig de Gràcia de la ciutat de Barcelona. Vull fer com a alcaldessa una crida molt especial als barcelonins i les barcelonines, als veïns i veïnes de tot Catalunya, també a persones de tot l'Estat i d'altres països que ens vulguin acompanyar en aquesta gran manifestació que ha de culminar aquesta setmana, que ha estat una setmana dura, ha estat una setmana de dol, però també ha estat una setmana d'una resposta exemplar per part de la ciutadania. I és precisament perquè la ciutadania ha marcat el camí, és precisament perquè la gent ens ha dit com hem d'actuar i que tothom en aquesta ciutat i a Catalunya ha donat el millor de si mateixa, és precisament per això que hem cridat a manifestar-nos amb una manifestació que ha de ser de la gent, de la ciutadania. Com sabeu, aquesta manifestació tindrà una única pancarta de capçalera que serà liderada per la ciutadania i en particular per les persones que han estat des del primer moment, des del minut zero, atenent a les persones, a les víctimes, a les persones afectades per aquest terrible atemptat, donant el millor de si mateixes. I ens referim, evidentment, als professionals dels diferents serveis públics, dels cossos de seguretat, dels serveis d'emergència, però també als veïns i veïnes de la Rambla, als comerciants, als taxistes, a molts altres col·lectius que van estar allà des del minut zero, sense pensar ni tan sols en si mateixos i donant el millor de si mateixos per poder donar resposta en aquesta terrible agressió que hem patit al carrer de la Rambla de la nostra ciutat. Per això, com us deia, convoquem aquesta gran manifestació que tindrà aquesta única pancarta de capçalera protagonitzada per la ciutadania. I un cop arrenqui la manifestació, arribarem a Plaça Catalunya, on farem un breu acte, un acte que volem que sigui auster, breu, i que serà protagonitzat en primer lloc per Rosa Maria Sardà i Míriam Hatibi, dues dones que faran unes lectures especialment escollides per l'ocasió, i aquí volem també agrair la col·laboració de Lluís Pasqual, director del Teatre Lliure, que ens ha ajudat en molt poc temps a organitzar aquest acte de Plaça Catalunya. Després d'aquestes lectures que faran Rosa Maria Sardà i Míriam Hatibi, hi haurà una segona part feta per violoncel·listes que interpretaran el cant dels ocells, que com sabeu és una peça emblemàtica, símbol de pau i llibertat de Pau Casals. En l'escenari també tindrem una aportació que volem agrair especialment, que és de l'artista Frederic Amat. En el fons de l'escenari podreu veure aquest cartell que heu vist aquests últims dies, la paraula Barcelona, amb el crespó negre a la L de Barcelona. Doncs això és una obra que ens ha cedit l'artista Frederic Amat i que també volem agrair especialment. I durant la manifestació també diversos voluntaris podran repartir milers de flors vermelles, grogues i blanques que són els colors de la ciutat de Barcelona. Volem agrair moltíssim a tothom com s'han entregat a diferents col·lectius de la ciutat, persones concretes del món de la cultura, tothom s'ha bolcat per ajudar en l'organització d'aquesta enorme manifestació que s'està organitzant en un temps rècord. També donar-vos alguna informació afegida, que és que tenim previst que en les properes hores acreditarem 853 periodistes i tècnics de 191 mitjans de 83 països diferents. I també fer una última recomanació com a alcaldessa, que és habitual en tota gran manifestació o gran esdeveniment de la nostra ciutat, que és demanar que tots els ciutadans que ens vulguin acompanyar, que vinguin de fora de Barcelona, que intentin, en la mesura del possible, deixar el cotxe fora de la ciutat i que utilitzin el transport públic, perquè efectivament preveiem que vingui moltíssima, moltíssima gent. El que vulgueu. Hacemos castellano.
semana que ha sido dura, que ha sido difícil para la ciudad. Hemos sufrido uno de los peores atentados que haya sufrido nunca esta ciudad, pero al mismo tiempo también ha sido una semana protagonizada por la ciudadanía con una respuesta ejemplar por parte de la gente en todo momento. Desde el minuto cero, cuando la ciudadanía se volcó para ayudar a las personas que más lo necesitaban, pero también en los días posteriores saliendo masivamente a Plaza Cataluña, a la Rambla, para recuperar las calles, para alzar ese grito de no tinc por, no tenemos miedo. Ese precisamente va a ser el lema de la manifestación, como no podría ser de otra manera. Es la ciudadanía quien marca el camino de estos días, y con ese lema ciudadano, no tinc por, será también la ciudadanía la que encabece esta manifestación con una única pancarta de cabecera, donde en primer lugar estarán sobre todo representantes de esos colectivos que estuvieron en el minuto cero atendiendo a las víctimas, por supuesto los profesionales de los servicios públicos, de los cuerpos de seguridad, de los servicios de emergencia, pero también representante de los vecinos y vecinas de las Ramblas que abrieron sus puertas, de los comerciantes, de los taxistas que ofrecieron sus taxis y de otros colectivos y entidades como Cruz Roja, por ejemplo, que estuvieron allí ayudando en todo momento. La ciudad les quiere agradecer desde lo más profundo de nuestro corazón ese servicio que nunca podremos agradecer lo suficiente, y por lo tanto esa manifestación era una ocasión única para que el conjunto de la ciudad pueda dar las gracias a todos estos colectivos. Entonces, después de esa pancarta, evidentemente, esta es una manifestación en la que todo el mundo tendrá su espacio y su lugar, porque tiene que ser masiva. Lo hemos dicho muchas veces, queremos que las calles de Barcelona se desborden. Es una manifestación que hemos organizado en tiempo récord. También dejadme que haga aquí un agradecimiento especial a todos los trabajadores invisibles de este ayuntamiento y también de la Generalitat de Cataluña, toda la gente de prensa, de protocolo, de todas las concejalías, de distrito, de logísticas diversas. Todo el mundo se ha volcado dando lo mejor de sí mismo, haciendo horas extraordinarias para hacer posible esta enorme manifestación que se ha organizado en tiempo récord. Como os decía, por lo tanto, tendremos esta manifestación que empezará con esta gran pancarta, con el lema ciudadano de no tinc por, y que avanzará hacia Plaza Cataluña, donde está previsto hacer un breve acto austero que será protagonizado en primer lugar por Rosa María Sardà y por Miriam Hatibi, que le harán unas lecturas que están especialmente escogidas para la ocasión. Y queremos aquí agradecer la ayuda, la colaboración de Lluís Pascual, que es director del Teatre Lliure, porque nos ha ayudado también en muy poco tiempo a organizar este acto. Habrá un segundo momento del acto, después de las lecturas, donde dos violoncelistas interpretarán el Cants dels Ocells, que es un símbolo de paz y libertad universal, como sabéis, una pieza de Pau Casals. En el escenario, como único fondo, estará la palabra Barcelona, este cartel que queremos agradecer al artista Frederic Amat, que ha cedido también de manera altruista para la ocasión, donde está la palabra, como sabéis, Barcelona, donde la L es un crespón en señal de luto. También decir que muchísimos voluntarios, personas voluntarias que se han ofrecido, van a repartir miles de flores rojas, amarillas y blancas, que son los colores de la ciudad de Barcelona, y las van a repartir entre los asistentes. Para dar una idea de la dimensión que en poquísimo tiempo ha acogido, ha asumido esta manifestación, deciros que en las próximas horas vamos a acreditar. Tenemos previsto 853 periodistas y personas técnicas de 191 medios diferentes de 83 países distintos. También, como alcaldesa, pedir que a la mucha gente que sabemos que va a venir de toda Cataluña, especialmente también de las poblaciones que también han sido golpeadas por este atentado, como es Cambrils, pero también Ripoll, Rubí, Sant Hipòlit, pues que todo el mundo va a ser muy bienvenido en esta manifestación, que, como os he dicho, es de todos, y que para todo el mundo que venga de fuera de Barcelona, sí les pediríamos que en la medida de lo posible dejaran el vehículo privado en las afueras de la ciudad y se desplacen con transporte público, porque efectivamente preveemos que habrá muchísima, muchísima gente.